Hola, molt bona vesprada. Estem ací en l'hotel RH Bairén, en spa de la platja de Gandia, perquè és el temps de magazine. Gràcies per estar ahí acompanyant-nos. Ja saben que de dilluns a divendres tenim esta proposta en la televisió de Gandia, però també poden seguir-nos a través de la web telesafor.com. Els oferim els programes per streaming, i és a dir, que estiguen on estiguen, en qualsevol part del món es poden acompanyar ací en Telesafor. I ahí també, en esta web, en la nostra web, tenen tots els programes que anem emitint. Per si volen recuperar, o algun amic o amistat li diu: vaig veure aquell programa, me l'ha perdut. Doncs bé, està en la nostra web. Avui anem a parlar d'una qüestió que és interessant, que afecta a l'activitat econòmica que durant molt de temps ha estat fonamental en l'economia de la nostra comarca. Pot ser algú de vostès, o vostès coneguen alguna persona que no té encara, ara no té treball, li agradaria treballar en el camp, explotar una parcel·la agrícola, però no sap molt bé cap a on anar. Doncs bé, hi ha una opció, i és que des del Centre de Desenvolupament Rural, la SAFOR, el CDR, s'ha tornat a llançar un banc de terres, de parcel·les agrícoles en desús, que els propietaris han posat a disposició d'aquelles persones que vulguin treballar-les. Anem a parlar d'esta qüestió. De moment hi ha 11 parcel·les però disponibles, però es fa una crida a ajuntaments, altres entitats relacionades amb el sector agrícola, a partícules, per a posar a disposició en aquest banc de terres la seva parcel·la que tenen ahí, abandonada, en desús. Els interessa el tema? Doncs bé, anem a parlar-ho, anem a entrar al detall amb els convidats que ja ens acompanyen. Com a facilitadora rural en el programa de despoblament del CDR, la SAFOR, Paula Duran. Paula, molt bona vesprada. Bona vesprada. Gràcies per acompanyar-nos. Ja vam fer una xerraeta en Ràdio Gandia Ser, en l'Hoy por Hoy, però volíem aprofundir en aquesta qüestió tan interessant. Ja has vingut acompanyada per una altra persona també que està clavada de cap a peus en aquesta iniciativa, com a orientador laboral i tècnic d'emprendiment rural, Carlos Álvarez. Carlos, molt bona vesprada, bones tardes. Bona vesprada, què tal? Bueno, un plaer parlar amb vosaltres d'esta qüestió. Banc de terres en la nostra comarca per a promoure el relleu generacional agrícola i evitar l'abandonament. Torneu a llançar-ho des del CDR, això vol dir que ja es va posar en marxa, no? Temps enrere. Sí, este banc de terres ve d'un banc de recursos que es va crear dins d'un programa contra el despoblament, que naix de COCEDER, una entitat estatal que agrupa tots els CDRs de l'Estat. I aleshores, des del programa contra el despoblament, es tracta de posar en valor i fer visibles els recursos que hi ha al territori. I en aquest cas està el banc de terres, el banc de cases, en lloguer o en venda, i el banc, diguem, de negocis que estan a punt de ser abandonats i que es volen traspassar, o negocis que acaben de tancar, o el que sigui. Aleshores, com que d'alguna manera el programa de despoblament el que busca és, quan una persona o una família pretén anar-se'n a viure a un altre lloc, el primer que penses és en una ciutat, perquè al final en les ciutats és on més recursos n'hi ha, amb més facilitats, més qualitat de vida, entre cometes. Aleshores, des d'aquest programa el que es pretén és donar veu a les oportunitats que existeixen en el món rural i en els pobles. Ah. I per això el Banc de Terres està inclòs dins d'aquest programa. Diguem que el rellancem perquè al principi va ser a través d'aquest programa, continua sent dins d'aquest programa, però este any hem emprès una tasca que és la de posar en valor el sector primari com a un sector estratègic en la comarca de la SAFOR per la seva tradició comarcal agrícola. I en aquest sentit volem que no només siga un banc per atraure noves pobladores, sinó que també siga un banc per a promoure que la gent que viu a la comarca pugui tindre una opció laboral vinculada al sector agrícola, que a dia d'avui està prou malmès per la falta de preus justos i per l'abandonament de terres per aquests factors. Així és, però aquestes qüestions, clar, no han de fer que descartem, no? com a opció laboral aquest àmbit rural, que és un bon escenari a fixar-se per part d'aquelles persones emprenedores que poden optar a aquesta qüestió. Sí, correcto. La idea es tener este banco de estos recursos, ¿no? De suelo agrícola, sí. Y ayudar al mismo tiempo a esas personas que quizás tienen conocimientos para cultivar o para desarrollar el campo, pero que a nivel negocio pueden necesitar una colaboración, ¿no? Pues ahí nosotros entramos a hacer el acompañamiento y el asesoramiento a nivel económico y administrativo para que el negocio sea viable, ayudarles a definir a qué grupo de clientes se quieren enfocar, qué vías de distribución y un poco la puesta en marcha del negocio.
És molt fàcil, és, tan sols és contactar amb vosaltres. Bueno, aquelles persones, correcte, després s'aniran repetint-ho. Les persones que tant el que posa a disposició les terres agrícoles com la persona que vol optar a treballar-les, com pot contactar amb vosaltres? A través d'alguna web, xarxes socials? Correcte, xarxes socials estan sempre obertes, però en si al correu despoblament, @fpsafor.com. I a partir d'ahir el que fem nosaltres és, si se vol cedir una terra, posem a disposició un document on se posa la informació d'aquesta terra, pues, la parcel·la, el nom, les fanecaes, diguem, el tipus de cessió que vol fer, si vol fer cessió, arrendament, lloguer o venda. Sí. I després això ho pengem en la web de Coseder, on se posen estos recursos, que es diu volveralpueble.org, que allà està la pàgina web en el mapa on apareixen tots els recursos de l'Estat, i les persones interessades simplement ens tenen que contactar i ens poden dir, pues, els millors pobles o les zones que més els interessaria accedir a una terra, per exemple. Pues, visc en Gandia i m'interessarien Almoines, Beniarjó o pobles que queden a prop. I el que nosaltres fem és com una intermediació entre la persona propietària i la persona interessada per a posar-los en comú, per a facilitar-los un contracte de cessió d'arrendament o el que hagi sol·licitat la persona que ha cedit les terres, i a partir d'ahí posar-ho en marxa i acompanyar-ho a través del meu company, sí, Carlos. Clar, acompanyar-ho a través d'ell, que acaba de dir en este cas Paula, Carlos, és agafar-los de la mà, per dir-ho literalment, no?, i conduir-los un poc en esa orientació que tu dus a terme. Sí, muchísimas veces la gente tiene una idea, tiene una iniciativa y hay algo que le frena, ¿no?, a llevarla a cabo, ¿no? Pues nosotros entramos ahí para ayudarles a despertar esa motivación que ya tienen, pues a que se haga realidad esa ilusión por tener un negocio propio y que, claro, y que sea exitoso. Y que se pueda llegar a vivir de ello, esa es la idea, ese acompañamiento que hacemos. Yo no sé si en este caso es más gente joven la que puede acudir a este tipo de asesoramiento, por decirlo de alguna forma, o no, no se cierran ese perfil. No, yo creo que no hay un perfil determinado, sí que pues por cada perfil habrá que desarrollar otro tipo de competencias, pero todos están abiertos. Yo creo que el campo es una oportunidad para cualquier etapa de la vida. Hay muchísima gente joven que está ahora mismo estudiando, terminando los estudios, que quiere entrar en ese mercado laboral y que a través de la innovación, pues ellos más que nadie conocen las redes sociales y otro tipo de mecanismos que pueden dar lugar a una nueva vía de distribución, que a lo mejor una persona mayor pues no está tan familiarizada, pero sí que tiene otras competencias para que su negocio tenga esa puesta en valor por otra vía, ¿no? Y entonces pues se podrían complementar, aprender unos de otros, y las áreas de mejora que tenga cada uno, pues nosotros también organizaremos cursos de formación y ese acompañamiento individualizado para mejorar en estas áreas. En ese primer contacto, por decirlo de alguna forma, siguiendo con el tema de la orientación laboral, orientador laboral, yo no sé si en esas situaciones la persona que acude a profesionales como tú, ¿es más las preguntas que hace esa persona o tú, para sacar toda la información, eres quien pregunta a la persona que acude a ti? Depende del nivel de desarrollo que ya tenga la persona de su idea. Muchas veces no saben qué quieren hacer, tienes que ir preguntando para sacar. Claro, la idea es, si no tienes en mente nada, pues veamos en qué eres bueno, qué recursos tienes y por dónde podemos dirigir, pues, tanto tu orientación laboral, si no es emprender, o el emprendimiento es en caso de que quieras emprender. ¿Cuáles son tus recursos? ¿Qué es lo que tienes y qué podemos desarrollar y cómo podemos generar valor a partir de ahí y en qué podemos mejorar? Y otras veces, si ya vienen con una idea de inicio, pues es estudiar la idea, ver cuál es esa propuesta de valor y ayudar a que así sea y que se lleve a cabo. Ahora parlarem, ¿no?, de ese asesoramiento, de esa información, que son líneas de trabajo del CDR en el vostre compromís, el compromís de la entitat en el sector agrícola. 11 parcel·les agrícoles són les que estan actualment disponibles, formen part d'este banc de terres. Jo no sé si això és molt, és poquet, per al conjunt de parcel·les que tenim abandonades. Anava a dir en desús, però... Prou poc. Abandonades.
és prou poc i bé, també ara mateix estem en col·laboració amb investigadores que fan treballs de recerca en la comarca relacionats amb el sector agrícola, sí. I fa poc es va presentar un estudi sobre terres abandonades a la comarca. Virginia Garófano i Rafa correcte, Delgado. Correcte, i bé, en aquella xerrada el que se'ns mostrava era com havia evolucionat l'ús de les terres agrícoles a la comarca de la Safor i com s'havien anat abandonant progressivament. I com vist des d'un punt de vista, diguem, històric, fa llàstima, però vist des d'un punt de vista laboral, són tot oportunitats, perquè al final així se fan molts tipus de cultiu i això són opcions laborals a llarg plaç. Aleshores, 11 ofertes laborals són poquetes, però bé, a dia d'avui, gràcies a la difusió que estem tenint per xarxes, ens està arribant alguna que altra petició de persones que volen posar a disposició les seues terres i també ens estan arribant moltes persones que volen agarrar terres i posar-les en producció. Mm. Això és un gos, no? Veure que hi ha interès per a traure, recuperar, no? Esos espais que estan en desús abandonats. Ara en parlarem d'aquesta crida, però recordem, està ese correu electrònic despoblament@fpsafor.com és el correu electrònic per a posar-se en contacte. I es fa una crida, bé siga a particulars, correcte, ajuntaments, com entitats, no?, que estiguin relacionades amb el món. Correcte, totes les persones que puguen tindre terres abandonades o persones que tinguin contacte en altres, perquè al final això consta del boca a orella, no?, del boca a boca, de que un li conta a l'altre que tu tens això abandonat, dona-li igual, o parla amb aquesta gent, que ho claven en aquest banc i així no se fa un procés d'intermediació que a lo millor en un altre context no s'haguera donat perquè, bueno, ho tens ahí perdut i ni tan sols penses en que hi ha persones que poden estar interessades en agafar aquestes terres. Mm. Clar, però hem de ser realistes, i és una cosa que vos planteges dos, a Carlos, Paula, que sabem que treballar treballar en el camp és un treball dur. Abans es parlava de sol a sol, un dia pues jo no sé si seria exagerar massa o la terra és el que requerís de sol a sol, que és un treball dur, però jo supose que qui acudís a vosaltres ja sap el que... Correcte, sí, a més jo també vinc del sector agrícola, de treballar prou anys en aquest sector i sé el que costa, sobretot que al principi és com un poc difícil tindre uns guanys econòmics directes que siguin més elevats de la inversió que has fet, però una qüestió pues, que al final en l'aliment no s'especula tant com a lo millor en altres serveis, que no veus d'on ix la matèria. Si saps que plantes una llavor, tens un planter i a partir d'ahir el fruit que reculls és el que pots després vendre. Vull dir, tampoc se pot fer massa variant, però malgrat això, malgrat diguem, el temps de dedicació que li has de donar a la cura dels cultius, al final és molt agraït també veure el fruit, perquè estàs treballant en la natura. És a dir, és un espai totalment diferent a lo que coneixem en la majoria de treballs que es donen avui dia. Mm. La gent que acude, Carlos, con les que tu hablas, ja saben, no? A lo que se expone ese ser emprendedor agrícola, saben que el emprendedor tiene un plus cuando añadimos al adjetivo de agrícola, ¿no? Sí, sí, por supuesto. Y bueno, aquí estamos hablando de esta parte, ¿no?, del banco de tierras, pero también hacemos asesoramiento en otro tipo de emprendimientos, no únicamente el agrario, aunque sí que nos centramos y queremos apoyar ese sector primario, ¿no?, que es de lo que más posibilidades hay, pero estamos abiertos a cualquier otro tipo de emprendimiento. En este caso sí, además tiene el hándicap de que quizás pues tú plantas árboles frutales y el rendimiento de esas tierras puede ser a partir de X años o de X tiempo. Entonces esa previsión también hay que hacerla y ver cómo también ahí la variedad de cultivos, ¿no?, que se puede poner, no solo centrarnos en un monocultivo de planto esto y dentro de 3 años tendré este rendimiento, sino empezar también a pensar en nuevas formas de cultivo donde se introduzcan pues esta variedad, que quizás Paula sabe hablar mejor de esto, que para que también sea eso, diversificación de productos, que al final es lo que te va a hacer que el emprendimiento vaya bien. Que tengas éxito, es decir, no jugárselo todo a una carta. Correcte, en part en això estem treballant també en el servei d'assessorament agrícola, perquè ahí sí que són persones que a lo millor tenen terres, les tenen en producció, o que estan pensant en canviar de cultiu, perquè diguem com que l'explicació és que tendim a simplificar els ecosistemes, no? Com a productores, tendim a tindre un únic monocultiu, tendim a tindre una única producció, i això també al final és arriscar-te a trobar-te-la tota una carta. Aleshores, sí que és cert que per a l'hora de la collita o per a l'hora de la comercialització s'ha prioritzat que les llauradores facin només un cultiu, però de cara, diguem, a un plantejament
més d'abastiment local de productes, de diversificació de cultius, és molt més favorable per a l'ecosistema que t'envolta, en el que treballes, clar, que facis una diversificació de cultius per a poder jugar també en diversitat de productes a l'hora de vendre i a l'hora de produir. Mm-hmm. Pues, més varietat i bueno, més opcions, no, també. I a més, en aquesta línia d'assessorament, de acompanyament, no, a llauradors, llauradores, o propietaris de terres, a banda d'aquesta diversificació dels conreus per a no arriscar-se i tot jugar-se-la a una carta, està també fer aquest acompanyament cap a unes pràctiques agroecològiques i sostenibles. Correcte. Que afortunadament, bueno, així en la comarca tenim l'exemple d'una partida en la Marjal de Pegoliva que estan centrats en el conreu d'arròs ecològic amb el suport de l'Ajuntament, d'altres entitats, però que afortunadament va ampliant-se aquest interès, va augmentant, no?, cap a aquesta producció sostenible. Bé, i també tenim l'exemple del Bancal de Cento, els marrers de Rafael Caït, que també està produint hortalissa ecològic. Sí, sí. I clar, és que també partim de la visió, nosaltres analitzem el sector i veiem que les persones que se dediquen a treballar la terra són dependents moltes vegades de moltíssims productes sintètics que venen de fora i que així no es poden produir. Aleshores, d'alguna manera, basant-nos en coneixements anteriors a que entren aquests productes al mercat i en les pràctiques que se feien abans i en pràctiques ecològiques que estan molt conegudes però que se van abandonar per la facilitació que donava en este cas este ús d'herbicides o d'altres insums, nosaltres recomanem que el més lògic per a treballar en un ecosistema que està viu és seguir els passos que marca la pròpia natura. És cert, sí, que quan hi ha una agressió molt forta de plagues, pues sí que has de tractar d'equilibrar per a no perdre tot el cultiu, però creguem que l'aposta per l'agricultura ecològica o l'agricultura regenerativa de sòls i la permacultura és com l'aposta de futur. En aquest sentit també estem preparant formacions que van enfocades a mostrar tècniques de l'agricultura natural coreana i tècniques d'agricultura que s'està fent regenerativa en Amèrica Llatina, que el que fa és ensenyar al llaurador, al xicotet i mig de llaurador, com fer els seus propis fertilitzants i com fer els seus propis, diguem, controladors de plagues, no? Sense, sí, necessitar massa coses que venen de molt lluny, sinó basant-se en el que té a l'abast. O sigui, que tenim opcions. I estem treballant, correcte, tenim dos cursos ara al setembre i a l'octubre que van enfocats en això, en agrocompostatge i en agricultura regenerativa, permacultura i creació de biofertilitzants. Llavors, uh-huh, estem com un poquet apostant per tot, tant per l'acompanyament individualitzat com per l'assessorament i per la formació. I la formació. I noves pràctiques agrícoles que siguin acords a on es treballa, que és un ecosistema viu. Així és. Bueno, Carlos, ja per acabar esta charla, com técnico de emprendimiento rural, te ha tocado lanzar el mensaje de la gente, por lo menos, que se informe, ¿no?, que acuda para asesorarse y formarse de este banco de tierras en desuso, porque como orientador laboral y como técnico de ese emprendimiento rural es una buena oportunidad. Sí, por supuesto, están las tierras a disposición, que yo animo a la gente a que se lance, a la gente que tenga interés, la gente que de alguna manera esté involucrada también con el desarrollo rural y que no se queden las tierras en desuso como están muchas actualmente, pues les invito a que vengan, pregunten y nosotros les haremos todo el acompañamiento que podamos y hasta donde podamos llegar y hasta donde se dejen también ayudar, ¿no?, los emprendedores. Y bueno, también por ampliarlo un poco, ya no solo a nivel agricultura y en este banco de tierras que es una buena, muy buena oportunidad, a cualquier persona con alguna idea de emprendimiento que quiera hacerlo desde el ámbito rural de la SAFOR, pues ahí estamos para ayudar a que vaya para adelante y a que esa voluntad y esa iniciativa pues sea fructuosa. Bueno, pues esperemos haber contribuido a hacer difusión, ¿no?, de la vuestra disponibilidad para ayudar a quien necesite. I sobretot esperem que ese número 11 de les parcel·les agrícoles disponibles en desús incremente, no? Augmente, i l'interès per accedir a elles també. Així és que Carlos Álvarez, Paula Durán, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Molt interessant aquesta iniciativa que va adaptant-se, no?, als nous temps. Sí. I el que és important, el que tu acabes de dir abans, sí, treballar la terra, però a ser possible seguint el ritme que marca la mateixa, correcte, madre naturaleza. I aliant-nos, perquè un llaurador a soles se ho va veure molt fosc. Aleshores, sí, hem de juntar-nos entre totes les persones que ens volem dedicar a la terra i fer-nos costat, sí, i treballar en aquesta direcció. Perquè al final no n'hi ha cap poble en la història de la humanitat, diguem, que no ha produït el seu propi aliment. Qualsevol, sí, poble ha necessitat realitzar aquesta tasca, no? I així, com que s'ha deixat un poquet de costat, aleshores apostem per a que en la comarca de la SAFOR se faça
se faça com una crida a sí. que aquest sector torni a estar en... Així és. I que tingui el reconeixement, i sobretot això, escoltar el camp i estar ahí, treballar-lo, no? Això és. Moltíssimes gràcies als dos per la visita i seguim el rastre d'este banc de terres. Gràcies. Moltes gràcies. A tu. Posem nosaltres el punt final des d'ací, des de l'hotel RH Bairena, en l'espa de la platja de Gandia, un dia més. Moltes gràcies per la seva companyia, per la seva atenció, i nosaltres seguim treballant per acompanyar-los cada dia ací en el magazín de Telesafor, la seva televisió. Gràcies, fins al pròxim programa.